Els ninots comencen a fer-se els amos del Museu de les Ciències de València. Avui i demà n'arribaran més de 700 perquè divendres s'inaugura l'exposició del Ninot 2025 i el públic puga visitar-la a partir de dissabte. Els fem un tast dels primers que ja han arribat. La dana, com es poden imaginar, és un dels temes que veurem enguany en més d'un ninot. Vicente Sancho Tello i José María Aro han sigut les comissions més matines d'enguany, les primeres a entregar ninots. És dia d'acompanyar a l'artista faller i començar a desvelar el que en unes setmanes veurem al carrer. Són centenars de propostes i cada camió que s'obri conjuga artesania, il·lusió i tants estils com artistes hi ha. Fins i tot alguns s'arrisquen amb nous materials. He fet una prova amb una resina perquè volia donar aquest efecte de com la banyera seccionada. Una tècnica que no havia gastat mai, així bé, estic molt content amb això i també jo he après, no? I la dana, amb la cara i la creu, el fang mortífer i la solidaritat posterior també tindran molt de protagonisme en esta edició. Està el fang i ja n'hi ha peces noves, vull dir, l'alè és la reconstrucció de que els tallers de falles siguin viables i que la festa no se vaya a paralitzar. Toda esa gente que iba y venía con la mirada perdida, con tanto dolor dentro, plasmar ese momento. De hecho, desde que viví eso, bajando el puente dije, esto tengo que plasmarlo. I també este matí per així han desfilat bona part dels ninots de la secció especial. No oblidem que això és una competició i arribar pronte permet triar el millor lloc del ninot dins de l'exposició. És el cas d'Almirall Cadarso, que a més de treball de Paco Giner, va per totes. Vamos a muerte, vamos a intentarlo, está difícil, hay muchos trabajos seguramente muy fuertes y a ver lo que pasa. O també este comerç de pa i porta que David Sánchez Llongo i l'escultor Sergio Penades han recreat per a Convent de Jerusalén. Vamos a por un indulto, la verdad es que la falla Convento Jerusalén ha hecho un esfuerzo este año para entregar este grupo, sí, vamos a por todas. En tot cas, el poder de l'indult només el tenen vostès, el públic. Dissabte de matí s'obrin les portes i comença la votació.